Hello everyone! Primer de tot em presento, per a aquells que no em coneixeu, sóc la Cristina, la directora i fundadora de Jam de Gap. Recentment he sigut mare per segon cop d'una altra nena i només donar-vos la benvinguda al nou canal de YouTube de Jam de Gap i explicar-vos una miqueta com anirà tot plegat. Donant la situació excepcional que estem vivint en els darrers dies, i que això s'allargarà molt més del que tots voldríem, vam posar-nos les piles ràpidament l'equip de Jam de Gap per poder seguir oferint tots els cursos i classes de manera online i també explicar-vos una miqueta com anirà. Pels cursos de kids, donat que la seva atenció no la podem captar durant gaire temps seguit, vam optar per fer vídeos que seran com unes petites píndoles amb tot el que s'aniria fent normalment a la classe, amb tot el temari, seria per Kids 2, Kids 3, Kids 4, Kids 5 i Kids 6. I llavors per juniors optarem per lo que són les plataformes de Google Classroom i Google Hangouts. I llavors això ja també anirà per una altra banda, ja cadascú, cada professor ja ho ha anat comunicant i ja ho hem anat notificant a tots els cursos amb els seus horaris. Només explicar-vos una miqueta que a part del que són els cursos tindrem també penjats comptes. Volem aportar una miqueta el nostre granet de sorra en aquesta situació. Pels nens és molt pesat, tinc una nena de 2 anys i mig, sé perfectament de què parlo i de què parlem tots. Nosaltres anirem penjant comptes en aquest apartat també al YouTube. I també estem oberts a totes les suggerències que ens vulgueu fer, coses que voldríeu que féssim, qualsevol dubte, consulta que ens vulgueu fer, teniu els nostres mails, el meu telèfon, el meu mail, qualsevol cosa, només una trucada o un mail, que nosaltres estem allà per atendre-us i resoldre qualsevol dubte que tingueu. Només dir-vos que per la nostra part estem totalment amb vosaltres i que esperem que segur que tot anirà bé i que ens quedem a casa. Un petó per tots i ens veiem aviat. Adeu, bye bye!